Renfe, un tren de valors, patrocina Tinc un dubte. Clara... Ei, hola! Que m'agradaria dir-te una cosa. Què passa? És que... Digues, què tens? Jo... Fa temps que penso en tu i tinc que dir-te una cosa. Com dius? Que fa temps que penso en tu i que tinc que dir-te que... Què dius que tens? Bé, ara mateix no tinc res. No res. Ah, ja m'ho semblava. Vaja, un dia que em llanço... Que dius res? No, continua. És que t'he sentit que tens que dir no sé què, i és incorrecte. Quan vulguis expressar algun deure o una obligació, no pots fer servir tenir que. En català has de dir... haver de. Direm que hem d'anar de viatge, que hem de fer un cafè, que hem de fer una trucada... Així, que tinguem obligacions no implica que les tinguem que fer. Exacte. En tot cas, les haurem de fer. I tu? No m'havies de dir alguna cosa? Sí, bé, no res, no t'hi amoïnis. Vinga, digues, segur que era important. Que no, dona, que ara em fa vergonya. Que sí? Que no. Va, digues. Digues. Va. Per expressar deures, diem haver de, no tenir que.